Les botigues que no tenen grans marques comercials també tenen els seus supervendes particulars. Pues mireu, teniu aquest que és per fer sabons, ho tenen que fer tot els peques, és un producte que està fabricat a Europa. Llavors, pues, tens la glicerina, tens tots els colors, els aromes. Aquest és un dels top 10 que tenim. Són jocs que requereixen més participació per part dels nens i nenes. Els pares expliquen que hi ha lloc per a tot tipus de joguines. En principi sempre fem una mica dos tipus de jocs, els que el puguin ajudar i que després a casa puguem compartir entre tots, i després els jocs que a ell li fan il·lusió, que són espases i guerreros. Uns compren, però són ells els que decideixen.